esperando la rosa para que a la hora de la venta no sufran daños, ¿no? La gente, embolsándolas un poquito para ya poderlas vender y ya, poca cosa más, ¿no? Las primeras horas bastante faena, fíjate, toda la Rambla llena. És una diada per tothom, grans i petits, perquè tothom disfruta. He anat passant i el meu marit li ha fet gràcia aquest a la rola i ara pues, està buscant del doctor Ballarín o alguna cosa així. Hem comprat el misteri aquest del John Brown, aquest del símbol perdut. Nosaltres fem molt de llibre infantil, hem publicat molta cosa d'infantil i ara tenim aquí tota la part de també la literatura. Tindrem signatures d'autors. I bueno, es planteja molt bé perquè veig que les Rambles estan fantàstiques, com sempre, la gent molt animada, i pensem que serà una bona jornada perquè el llibre, encara que tal, pensem que és important, encara de la crisi. Sempre les primeres hores són més de que la gent passeja, mira, i després ja cap al migdia ja és quan comença a comprar, però bueno, de moment no ens podem queixar, va bastant bé. L'any passat al final va anar bé, va costar, però va anar bé, i esperem que aquest any també anirà bé. Jo crec que és una diada que la gent d'alguna manera ho celebra. Era como lo habíamos visto en la televisión, igual. Que el ambiente festivo. El ambiente festivo. Y además que se vive por toda la zona. Ayer celebramos el día de nuestro aniversario. Y toca rosa. Hay unas por ahí muy bonitas de tipo arcoíris, cosas muy curiosas. Pero la roja es la suya.